Punto 13. Gestión tributaria. Propuesta de modificación de la ordenanza fiscal reguladora de la tasa por ocupación de terrenos de uso público por instalación de terrazas con finalidad lucrativa. Siendo una tasa o que el concejal de Hacienda. Sí. Ricardo. Bé, com sabeu, una de les mesures que vam prendre quan va començar tot el maleït tema del Covid va ser aprovar l'exempció de tasses per als restaurants i els bars ja que no podien accedir al seu interior els clients, però bueno, que no siguin agravós el poder tindre la màxima activitat econòmica en el carrer. En el seu dia quan es va aprovar es va posar fins al 30 de setembre que coincidia en la tarifa que tenim i de fet jo crec que van ser l'Ajuntament que més llarg ho van posar. Va haver molta gent que ho va fer a l'espai estiu i després ho ha tingut que ampliar. I malauradament els bars i els restaurants continuen tenint la restricció en l'interior i el que duem a plenari és prorrogar durant 6 mesos més l'exempció de tasses i bueno, coincidint en el període d'hivern de l'ordenança i esperem que no faci falta tornar-ho a renovar perquè seria un símptoma de que, bueno, pues que el Covid ja ha sigut vençut, per lo menos ha sigut dominat i que les bars i restaurants pues, tenen prou múscul per a tornar a generar beneficis i que no estigui en perill la seva continuïtat. Una volta feta l'explicació, si voleu iniciar el torn de paraula, Marcos. Res més poc a dir. Sempre que s'hi va ajudar als comerços locals, endavant, votarem a favor. Gràcies, Marcos. Sí. Joan? Que no s'ha fet durant més temps o es pot renovar una vegada es caduque, es pot tornar a renovar quan vulguem. Sí, perquè al final el que vam fer, no estàvem modificant l'ordenança, el que vam fer és posar una transitòria, l'únic que canviem és la transitòria. No s'aplicarà, antes estava fins al 30 de setembre i ara es canviarà això i no s'aplicarà fins al 31 de març. Si en el mes de gener veiem que estem igual i estem tal, en el pleno de gener, doncs fins al mes de setembre de l'any siguient. Vale. O encara que estigui dominat el Covid, interessa que la gent encara estigui en el carrer per a que tinguin més oportunitat de negoci, doncs millor provar la pena posar-ho. Més intervencions? Sí. Jo vaig a ratificar-me les paraules que vaig dir a la comissió, Ricardo. Entenc que el gremi de l'hostaleria és des que encara està patint la crisi perquè tenen el seu horari capat. Entenc també que haurien de tindre un poc més de temps d'ajuda que altres tipus de negocis perquè són els últims que estan tenint la llibertat d'obrir els seus negocis en un horari un horari ple com el que tenien abans de la pandèmia, per desgràcia, i crec que haver fet la decisió de prorrogar-ho l'any siguem tenint en compte que els pressupostos són anuals i ja tenen assumit que no van tenir cap de cost en quant a les taules, i entenc que es pot prorrogar i que podrà prorrogar-se fàcilment, però bueno, és una manera de que l'hosteler sàpiga que durant l'any 2022 pues, les taules i aquest gasto no el tindrà. Entonces, no anem a votar en contra, anem a votar a favor, efectivament, perquè qualsevol pròrroga és bona i qualsevol ajuda és bona, però en ratifiquen les paraules que els vaig dir que des del nostre punt de vista pensem que s'haurà de prorrogar tot l'any 2022. I bueno, no em val que si haguera sigut el 21 jo haguera demanat el 23, no, estic dient el 22. Gràcies. Gràcies a tu, Juan Carlos. I alguna intervenció més? No sé si quieres añadir algo más por cerrar. Sí, no, yo simplemente, no, Juan Carlos, yo creo que n'hi ha ahí dos visions y n'hi ha una visió a lo millor més pessimista que pot ser la que digues tu, que dir, no, és que en març encara es va anem a estar mal, i una visió a lo millor més optimista de dir, hòstia, a lo millor en març ja no fa falta. ¿Vale? Si en març continua fent falta es farà, i en això estem d'acord tots. En això estem d'acord tots. ¿Vale? Però jo crec que és donar aquesta motivació més
més optimista en el que va. Jo no sé, que suposa que demà divendres o el dissabte aprovaran les noves mesures. Igual ens donem compte que el dilluns ja poden obrir els bars, sense restriccions. Esperem que tot vagi bé. I nosaltres acabem d'aprovar que fins a setembre de l'any que ve no pagaran perquè van estar malalts, perquè no van a poder, perquè no sé què. No, no, vull dir que si aprovarem fins a setembre o fins al 2022, pues no, pues, escolta, si a partir del dilluns ja es pot funcionar, pues farà funcionar. I entenem que en març ja no farà falta això. Jo crec que ho ha dit. Si en el mes de gener veiem que la cosa va acabar rere, que no va acabar avant, que tal, pues es tornarà a posar. Passem a votació. Vots a favor de la proposta. Queda aprovat per unanimitat.